Hola, soc l'Isaac Sánchez Ferrer, el regidor de Mobilitat i Espai Públic de l'Ajuntament de Girona per Guanyem Girona. Guanyem hem prioritzat sempre les persones en l'espai públic i la mobilitat de la ciutat. És per això que estem construint una ciutat que prioritzi el vianant i la mobilitat sostenible en bicicleta i transport públic, per sobre dels vehicles a motor. Aquests 2 anys hem fet molta feina. Primer amb la Cristina Andreu, a qui vull agrair enormement la seva dedicació. I ara liderant jo aquesta àrea. Us explico tot el que hem fet. La mobilitat és molt més que moure'ns. És una eina per fer una ciutat més habitable, més justa i més verda. Per això hem fet créixer la xarxa de girocleta i la mobilitat pedalable. Hem creat 10 estacions a 8 barris diferents de la ciutat. Al Mercat del Lleó, al carrer de la Creu, a Lluís Pericot, al pavelló de Santa Eugènia, a la plaça del Tren d'Olot, a l'Institut Narcís Xifra, a la plaça de Salt, a la Rambla Xavier Cugat, a l'Escola de Domeny i a la nova plaça Joan Brossa. I hem incorporat 115 bicicletes i una furgoneta de suport i més personal per garantir un millor servei. Hem posat també en marxa un aparcament tancat de bicicletes al Parc Central. A nivell de mobilitat en autobús, hem posat en marxa la nova línia 16 que connecta Girona i Sant Julià passant pel Trueta. I hem millorat la freqüència de l'L6 passant de 30 minuts a una freqüència d'un quart d'hora. També hem consolidat el canvi del trajecte de l'L5, que ara evita passar per davant de l'Escola Àgora i millora la puntualitat passant pel carrer Güell. I també de la L1, que està millorant la seva puntualitat. Fa 2 anys, Guanyem vam reclamar al govern que calia una reforma del carrer de la Creu. I ara, des del govern, ho estem fent. Després d'una anàlisi prèvia i d'un procés veïnal amb entitats i per debatre el futur del carrer, aquest estiu iniciarem la primera prova pilot. També s'ha fet un estudi per reduir el trànsit de l'entrada sud de la ciutat i s'han fet passes importants com aprovar la zona de baixes emissions per millorar la qualitat de l'aire i de la salut. També estem treballant en la redacció del Pla de Mobilitat Urbana Supramunicipal amb els pobles i ciutats de l'àrea urbana. També hem treballat amb la Generalitat de Catalunya amb la connexió del BRCAT entre Girona i Salt, amb millores amb la vorera de l'avinguda Sant Narcís o la nova plaça Joan Brossa. Amb la Setmana de la Mobilitat hem implementat accions per visibilitzar el canvi de model a la ciutat que volem a nivell de mobilitat, passar del cotxe a les persones. El primer any vam pacificar 10 entorns escolars i 3 es van consolidar, el de Gracià Costal, el de Marta Mata i el de l'Escola Bruguera. El segon any vam fer 2 proves pilot, pacificant 3 mesos la plaça Catalunya i vam pacificar també l'Escola Àgora. Transformar la ciutat també és tenir cura dels detalls, i ho hem fet a molts nivells, aprovant el contracte de mobiliari urbà, que ben aviat ja es veurà arreu de la ciutat, i hem millorat el parc infantil del grup de Sant Daniel, fent-lo més accessible i atractiu. També hem repitat passos de vianants en els barris de Sant Narcís i de Germans Sàbat. I hem millorat voreres en els carrers Álvarez de Castro i l'avinguda Sant Narcís. La ciutat no la fem als despatxos, la fem caminant. La fem colze a colze amb veïns, amb associacions, amb entitats i actors implicats, com el procés de treball per la millora del carrer de la Creu. Encara queda molt per fer, però és moltes les coses que hem fet. Girona està canviant. Estem construint una ciutat connectada al futur i que prioritza les persones en el seu espai públic.